torre possiblement siga feta sobre el segle XII. És difícil dir la data exacta perquè no tenim ni documentació escrita ni documentació arqueològica. Però sí que en l'època de quan Jaume I va conquistar el regne de València, la població que es va romandre així en Antella va ser la musulmana, ara morisca, i estarà tutelada per un senyor territorial. Aquest senyor territorial, que va ser el senyor feudal, va viure en el palau i la torre estarà integrada dins de la seva casa. En altres documents han trobat també que en moments determinats s'ha utilitzat per a guardar el ramat i, com no, en èpoques de revoltes o de conflictes també ha sigut utilitzat com a presó. La torre tenia diverses finalitats. Una de les principals era la de protegir a la població local. En aquest cas, des de la torre feien sonar unes trompetes i així la població podia sentir-la des de lluny i tornar corregents al poble d'Antella. Moltes vegades tenien que abandonar el ramat i els seus llavors agrícoles. I el ramat que aconseguien dur el deixaven en un recinte anterior a la torre i ells es refugiaven dins de la torre d'Antella. Una altra de les funcions que té és la de vigília i ajuda i col·laboració, podríem dir, entre altres torres veïnes. En aquest cas era per a protegir-se de les incursions o revoltes o alguna guerra. En aquest cas feien senyals de fum i s'avisava tant a la pròpia població com a les poblacions veïnes i des d'aquestes torres també avisaven a altres poblacions i torres més llunyanes. Esta torre formava part d'un sistema de torres de vigilància que estaven en tot el que és actualment el Vall del Xúquer. Per tant, se comunicava directament en la torre de Càrcer, en la torre d'Alcántara del Xúquer, que actualment han desaparegut, l'única que queda en peu és esta, i també se comunicava en el castell de Somacàrcer. Però a part d'aquestes torres pròximes, també formava part d'una red més ampla que abarcava molt més terreno. Dins d'aquest terreno estava el castell d'Aixàtiva, estava també el castell de Castelló i estava també el castell d'Alberic o el de Tous. Com puguem observar, és una torre quadrada de 4 plantes i en la part de baix té un soterrani. La porta d'accés la trobem per la cara est de la torre. No s'entra a pla, sinó que entrem entre primer i segon pis. S'utilitzava o bé una corda o una escala de mà que després s'amagava dins de la torre. Una vegada arribem a la segona planta, ja puguem acabar d'accedir per l'interior a través d'una escala de caragol, una escala que està prou bé conservada i ja no arribem a la talaia. La talaia és la part última que vegem, que puguem veure aquesta techumbre, que està molt inclinada i des de la que tens una visió molt àmplia i clara de tot el que és el terme i de la contorna.